La bassa blanca és una tolla de notable interès per als amfibis i en ella existeixen poblacions de 7 de les 8 espècies presents a la Comunitat Valenciana. Gallipato, gripau d'espuelas, gripau partero, sapillo moteado, gripau corredor, gripau comú i granota comuna. El fet que existisca tan alta concentració d'espècies en un mateix punt del nostre territori és bastant insòlit i ens dona una idea del bon estat de la tolla com a hàbitat per als amfibis. Son unos enclaves de pequeñas dimensiones, pero que tienen una gran riqueza en lo que es fauna autóctona. Esta balsa, la balsa blanca, no es la única que hay en Enguera. Hay otros enclaves también con unas condiciones muy semejantes, pero sí que es la más representativa porque tiene 7 de las 8 especies de anfibios que prácticamente habitan en la comunidad y que son endémicos. El projecte LIFE està financiat per la Comissió Europea i compta amb una inversió superior al 1 milió d'euros. Gràcies a aquesta s'estan desenvolupant actuacions de restauració d'hàbitats des de 2005 en diferents punts de la Comunitat Valenciana. El projecte se centra sobre 3 espècies d'amfibis autòctons de la comunitat que estan amenaçades, el sapillo pintojo, el gripau d'espuelas i el gallipato. Lo más destacado de este proyecto es que permite no solo recuperar hábitats, sino acercarlos a las poblaciones y que los ayuntamientos puedan disfrutar de estos pequeños enclaves que son típicos de la zona y que su población y la población del entorno además pueda disfrutar de ellos. Es pretén també assegurar la seva permanència i conservació, eliminant els impactes presents i les amenaces potencials. A més, es tracta de desenvolupar una metodologia de gestió dels diferents tipus d'hàbitats aquàtics que pugui ser aplicada en altres punts de la conca mediterrània. Casi todo consiste en conocer las poblaciones que existen, caracterizar, identificar las charcas existentes y conservarlas y retirar impactos, sobre todo, ¿no? Corregir, por ejemplo, habían perdido los aportes debido a los arreglos de caminos, a modificaciones en el entorno, pues nosotros reconducimos esas escorrentías que vienen con el agua de lluvia e hidratan la charca. Luego pues buscamos evitar, por ejemplo, el acceso indiscriminado de vehículos que muchas veces por desconocimiento pues producen perjuicios o impactos negativos. Buscamos también divulgar, sensibilizar a la población, poner algún cartel que permita conocer quiénes son los habitantes de la charca. Ponemos refugios para la fauna, para los sapos, cuando tienen que venir a reproducirse a las charcas, porque si bien son terrestres, utilizan el medio acuático para reproducirse. En l'àmbit de les actuacions del projecte LIFE s'han declarat 9 reserves de fauna dirigides a la protecció dels amfibis o els seus hàbitats i s'han iniciat els tràmits per a la declaració del 311. A més, s'han iniciat els treballs de redacció dels plans de conservació del gallipato, del gripau d'espuelas i del sapillo pintojo. També s'han concedit línies d'ajudes per a propietaris de punts d'aigua i per a la restauració dels mateixos, el que ha permès ampliar els hàbitats per a les diferents espècies d'amfibis. En els punts en els quals s'ha actuat han resultat molt efectives les accions de manec d'exemplars que han donat com a resultat una gairebé immediata colonització per part de diverses espècies d'amfibis. Gràcies a la col·laboració de la Conselleria amb la Universitat de València i la Universitat Politècnica, s'està incrementant notablement el coneixement sobre la biodiversitat i ecologia de les tolles. También la universidad ha participado en la investigación, en estos pequeños enclaves de zona húmeda prácticamente de charcas se están realizando investigaciones en materia de biodiversidad que nos permiten saber mucho mejor lo que son la fauna autóctona y los objetivos y cómo podemos mejorarlo. Per a la localitat d'Enguera, este tipus d'actuacions suposa un gran avanç en la restauració del patrimoni natural. Lo que se está haciendo aquí es, yo creo que el paradigma de lo que hay que hacer, ¿no? Es recuperar todo nuestro patrimonio natural. La Sierra de Enguera es una sierra enorme, tiene un patrimonio natural impresionante. Y lo que se está haciendo aquí es precisamente eso, la recuperación, en este caso, de los anfibios, que es una especie también, yo creo, casi autóctona y que bueno, viene un poquito a valorizar pues, ese recurso tan importante que es la naturaleza para todos, ¿no? Els amfibis són un grup amenaçat, sobretot per la desaparició dels seus hàbitats de reproducció, constituïts per tolles, abrevaderos i basses. Les principals amenaces que actuen sobre les tolles estan relacionades sobretot amb l'abandó dels usos rurals, doncs moltes d'elles eren tradicionalment utilitzades per a abreurar bestiar. Este abandó ocasiona l'eliminació progressiva dels aports hídrics i la colmatació de les cubetes per l'acumulació de terra. Amb les actuacions iniciades, s'espera pal·liar aquests impactes.